una síndria grossa, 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 que volia ser la més guapa de París per al món conquistar. Molt bé, aprengué a patinar. I aprengué a patinar. Mira, mira, mira amb el terrat aquell, un gros animal de bicicleta va. Però què us penseu? És un elefant amb una cua per darrere i una trompa per davant. Agafats de mans en l'aire, connexió intergalàctica. És el ball dels marcians, es balla així, tararatam, tatam, down, es balla així, tararatam, down. Les mans amunt,